diferents maneres de treballar sistemàticament la llengua primària. La base són les situacions d'aprenentatge perquè la llengua no només s'escriu, també s'expressa, s'entén, es conversa, es debat. I tot això ho treballem amb 7 situacions al llarg del curs que parteixen de situacions reals del dia a dia dels teus alumnes. I després, 3 opcions per a la part sistemàtica, elegeix la que et vagi millor per a la teva classe. Opció 1, tallers. Tot en paper, organitzem situacions més tots els tallers relacionats de vocabulari, ortografia, gramàtica i també comprensió lectora. Tot encaixat per dur-ho a terme quan és significatiu. Opció 2, Meet. Els tallers de coneixement en paper i la comprensió lectora amb el nostre videojoc educatiu. 7 nivells per a cada text i preguntes que s'autonivellen segons cada alumne. Opció 3, Digital. Tot el recorregut, és a dir, vocabulari, ortografia, gramàtica i comprensió lectora, es fan en format digital amb una narrativa gamificada i motivadora. I autocorrectiva, proporcionant feedback immediat i gràfiques que t'ajuden a tenir dades per a reforçar exactament el contingut que es necessita a la teva classe. Vols veure com funciona? Agenda una cita amb nosaltres i et mostrem com a DocuEdu ja hem fet tota aquesta feina per a tu. Enllaç a la bio. Ens veiem a l'escola!